primer, com ho farem això? Una primera intervenció llarga, intentaré dinamitzar-ho al màxim que pugui, ara us explicaré com m'ho organitzaré. La meva voluntat, i és el punt de partida d'aquesta reflexió, és que sigui una reflexió estratègica i un esborrany. És a dir, hi haurà alguna tesi que jo plantejaré que no és concloent, sobretot perquè aquesta qüestió del dret a l'autodeterminació jo penso que ens hem d'aproximar primer amb cautela quan parlem d'exemples i en segon lloc que no hi ha veritats, diríem, consolidades i menys en política internacional. Per tant, aquesta cautela inicial la podeu aplicar a qualsevol paraula, frase, tall que fem en vídeo de les que diguin a partir d'ara. Per això, començo per aquí, després explico una mica l'estructura. Quan comentàvem el David, a més ell ha dit la paraula que encapçalava aquesta ponència, que és imaginar, és una mica provocativa, perquè és imaginar que pot ser i pot sonar a inventar o a fantasia, no? Imaginar, si això és un dret, no hauríem d'imaginar res, hauríem d'exercir, hauríem de fer efectiu, Però per què cal imaginar aquestes vies? Ara entrarem en això, però el punt de partida, per tant, és de construir, fins i tot des d'un punt de vista manufacturar, com fer efectiu de manera tangible un dret que sovint, malgrat estar reconegut, doncs té diferents interpretacions i ara hi entrem. Per tant, primer reflexionarem sobre aquesta imaginació de vies de fer efectiu el dret a l'autodeterminació. Veurem què tenim ara, puntualment, tampoc no entraré en profunditat a nivell de dret internacional públic, quina reconeixença tenim. També a nivell de debat que hi ha hagut fins ara, què s'ha comentat per estigmatitzar en algun punt el dret a l'autodeterminació, hi entrarem. Em sembla que podré portar alguna cosa, alguna nota de color que no s'ha comentat molt al debat públic. Voldré afegir també que en el cas de l'estat espanyol, hi haurà un petit epígraf, que fins i tot si el dret a l'autodeterminació no és respectat o no s'ha pogut exercir o no es pot exercir, diríem, de manera acordada o sense violència o fins i tot en casos de violència no s'ha exercit, tampoc es respecta el dret a l'autonomia. Em sembla provocatiu i tampoc no s'ha desenvolupat massa i faré una petita menció. I després ens fixarem bàsicament en quin seria el marc internacional volgut per la resolució per l'execució, com dir-ho, del dret a l'autodeterminació. Si Escòcia és una bona pràctica, per això també m'interessava fer menció al cas escocès, més amb els grans punts que han portat aquesta dècada a Escòcia, no tant des d'un punt de vista especialista i superespecífic sobre el que ha anat passant a Escòcia, sinó si és una bona pràctica, que el camí que ha seguit Escòcia o que ara, per exemple, es troba nous obstacles, és una bona pràctica, fins a quin pot servir per l'experiència catalana o per terceres experiències, i com a últim punt intentaré reflexionar sobre la qüestió ja en clau catalana en el marc de l'estat espanyol, que també pot ser exportable a altres nacions sense estat a l'estat. Com us dic, el punt de partida és la cautela, hi ha coses que a més s'hi refereixen directament a l'actualitat, que per res estan consolidades fins i tot pels que protagonitzen aquestes, pels partits polítics, pels moviments que protagonitzen aquest embat polític de l'autodeterminació o la lluita per la independència, i per tant aquesta és una mica l'estructura. Us deia, per què imaginar? Per què hem d'imaginar noves vies per l'autodeterminació? Primer perquè aquest exercici que farem avui veu de diverses fonts, no sempre d'una manera normativa, perquè el dret internacional públic que reconeix aquest dret a l'autodeterminació interpreta en funció de les fonts de diferent manera el que vol dir el dret a l'autodeterminació. És a dir, sí que sempre acostumem a trobar la menció més repetida sobre el dret a l'autodeterminació, és l'article 1 del Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics. Tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació,
en virtut d'aquest dret, determinen lliurement el seu estatus polític i procuren també pel seu desenvolupament econòmic, social i cultural. Aquesta és la interpretació bàsica, però sí que és cert que després, en el marc de les Nacions Unides, hi ha qui només restringeix aquesta visió del dret a l'autodeterminació per colònies, no? Per pobles que s'estan descolonitzant, i també qui fa aquesta interpretació amb una voluntat política de restringir aquest dret a l'autodeterminació. En el seu origen, aquest concepte no neix en cap cas restringint-ho només a pobles colonitzats. I és més, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics diu tots els pobles, que sí, evidentment és insuficient, perquè, clar, primer caldria definir què és un poble, no? Però penso que és un text que sovint el debat públic, no? I amb la dinàmica que hem tingut la darrera dècada a Catalunya hem abandonat, no? Com la reivindicació d'aquest concepte que potser caldria posar de nou a l'agenda. A l'estat espanyol va ratificar formalment aquest pacte l'any 77, no? A més és curiós perquè ho va fer l'abril del 77, poc després d'aprovar al gener del 77 la llei per la reforma política que engegava, diríem demolició, però no era demolició ben bé, no? Al final del franquisme, aquesta reforma sense ruptura, aquest viatge de canviar el cartell, no? Allò com el Simpson, de canviar el cartell de l'Espanya franquista per la democràcia, dit així, no? Del règim del 78, doncs això passa en el mateix moment. Semblaria que potser aquell estat postfranquista o predemocràtic no tindria cap interès, però bueno, suposo, interpreto que en un context d'assumir compromisos democràtics, intentar mostrar amb l'interès del govern Suárez del moment de mostrar-se com a un soci d'Occident, diríem, va tenir lloc aquesta ratificació d'aquest instrument. Per tant, en el nostre marc legal trobem que aquest instrument que reivindiquem, les persones que pensem que el dret a l'autodeterminació ha d'estar a l'agenda, doncs ho trobem també allò publicat al BOE l'any 77, que no deixa de ser no sé si una paradoxa, però una qüestió curiosa. Vull afegir a més que durant tots aquests anys que la qüestió de la independència ha estat sobre la taula, s'ha ridiculitzat sovint el dret a l'autodeterminació en dos sentits. En un primer lloc, hem sentit moltes vegades que això només es reconeix, sempre es parla del mateix exemple, la Constitució d'Etiòpia només reconeix, després hi ha altres exemples, sempre sovint de països del tercer món, amb una clara visió racista, estigmatitzadora, tal. Primer diuen, això només el dret a... A més, sempre van més enllà, no és el dret a l'autodeterminació, sinó el dret a la secessió. Només reconeixen aquestes constitucions que estan mal fetes, com dites així, dolentes, i a més d'un món que és subdesenvolupat i que no són ni democràcies. I a més, es restringeix, com us comentava abans, l'aplicació d'aquest precepte a països en descolonització. Clar, el que passa és que, en primer lloc, si el Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics diu, escolta, això s'adreça a tots els pobles, potser cal entrar al debat en el que és un poble, que aquest seria el marge de dubte que hi ha, però no que només siguin pobles en procés de descolonització. I a més, cito aquest exemple, però n'hi ha més. Per exemple, la Constitució de la República Portuguesa, article 7.3. Portugal reconeix el dret dels pobles a l'autodeterminació i a la independència i al desenvolupament com a dret a la insurrecció contra totes les formes d'opressió. Vull dir, la Constitució portuguesa, símbol dels temps i potser la més avançada socialment, com a mínim a la lletra, que això també passa amb les constitucions, ho reconeix de manera explícita en els seus primers 10 articles, amb un compromís, reconeixent no només el dret a l'autodeterminació, sinó el dret a la insurrecció contra totes les formes d'opressió. És una manera d'entendre l'autodeterminació a màxims, que després això a la pràctica potser és més fàcil reconèixer en un estat uninacional dels pocs gairebé del món, tots a Portugal són portuguesos i prou, més o menys, i per tant és senzill que ho reconeguin.
Però vaja, que això ja nega la major, és a dir, no, és que Etiòpia... No, bueno, escolti, no, hi ha més casos, també podríem citar exemples d'Amèrica Llatina, però és una mica més complex, que també tota la qüestió indígena i és una mica diferent, però bueno, a Europa, el país del costat d'Espanya, la seva Constitució reconeix el dret a l'autodeterminació. No cal anar tan lluny, és creuar una frontera de les més antigues d'Europa i tenim aquest text constitucional que, a més, s'escriu en paral·lel a la Constitució espanyola en el mateix ecosistema i context europeu de final dels anys 70. Per tant, el dret a l'autodeterminació existeix, no és només un argument o de vegades es fa servir aquesta idea de que els partits favorables a la independència o els moviments favorables a la independència estiren aquest dret com per fer-se la mida. En canvi, per tant, no és un constructe polític, sinó que és un dret. És un dret que, per desgràcia, no té una definició estàndard acceptada globalment per als principals actors, ni té mecanismes per fer-lo efectiu. Que són dos elements a través dels quals ara començarem a reflexionar. En primer lloc, una definició comuna, entesa i acceptada per la comunitat internacional, i en segon lloc, de poble, vull dir, què és un poble, no? El que dèiem ara, i en segon lloc, quins mecanismes tenen els pobles per executar, per portar a terme, per accedir a decidir què volen ser pel seu propi compte. Jo penso que a l'estat espanyol, vaig posant coses de l'estat espanyol pel mig per no fer-ho tan dens, perquè a més és un context que ens és propi. No s'ha qüestionat tant a la qüestió catalana ni a la basca la idea de poble, he de dir, a més, constitucionalment podríem parlar del reconeixement de nacionalitats històriques, com, bueno, sí, ets un poble, però no t'oferim cap mecanisme per fer efectiu el teu dret a l'autodeterminació. Òbviament, segur que hi ha algun actor a nivell espanyol que diria, no, Catalunya no és un poble, és una regió i no sé què. Però és cert que amb aquests dos elements de què és un poble i quins mecanismes tens per exercir el teu dret d'autodeterminació, trobem altres exemples que la negació del poble és l'element principal. En el cas espanyol, si bé hi ha un reconeixement que no porta a cap conseqüència, és un reconeixement nacionalitat històrica, que després en l'accés a l'autonomia s'igualen a tot allò, el cafè per a tots. Si bé passa això, no es qüestiona tant si Catalunya és un poble o no, si el País Basc és un poble o no, si Galícia és un poble o no, això és com que no entra, sinó allò, què pone la Constitució, esto excede los límites del marc constitucional, per tant, el que en clau, diríem, del discurs que estem fent avui, no existeixen mecanismes legals o polítics per accedir al dret a l'autodeterminació. És curiós com, fins i tot no negant l'existència d'una pluralitat nacional, es prohibeix de manera explícita, no sé si la paraula és prohibir, però s'intenta explicar com a discurs oficial que no hi ha mecanismes legals ni polítics per a plantejar la possibilitat de que una part del territori que es defineix com a poble fins i tot a la Constitució decideixi sobre el seu futur polític. D'acord? Per tant, en el nostre context més immediat, el que s'han ignorat són també altres exemples, que ara feia menció, i amb això acabo, amb això d'imaginar, amb aquesta primera aproximació. Penso que en el nostre context també hem ignorat sovint en el debat públic dos qüestions que també toquen aquests dos elements. Com definim els pobles, com establim mecanismes per exercir el dret a l'autodeterminació. La qüestió d'Amèrica Llatina és evident. En els darrers 20 anys, l'última dècada, però els darrers 20 anys, hem vist com les noves constitucions a l'Amèrica Llatina aposten per definicions d'estats plurinacionals. Per tant, accepten, fins i tot de manera més explícita que la de l'estat espanyol o que qualsevol constitució europea, que hi ha diversos pobles vivint dintre les seves fronteres. De mecanismes per accedir a l'autodeterminació
ja en parlarem, això no procedeix. Però sí que és cert que ho reconeixen. Ara l'exemple més recent és el de Xile, que òbviament no ha reeixit, però que el que plantejava és precisament un estat plurinacional, que òbviament l'oposició a Xile ho ha fet servir per dir quieren romper Xile, però, bueno, bàsicament aquest reconeixement ha servit per dir, escolta, aquí està passant alguna cosa, hi ha qui reconeix més d'un poble, i a més el cas de Xile, amb el poble Mapuche, que vull dir, no estem parlant d'altres països que el percentatge de pobles originaris no és tan rellevant com el cas de Xile. Però vaja, en el nostre àmbit han passat dues coses. Una, un major reconeixement de pobles a nivell constitucional, un major reconeixement a nivell constitucional de l'existència de pobles amb una sèrie de drets, potser més culturals, però que és rellevant, i a nivell de la Unió Europea sí que és interessant, tot i que la Unió Europea sempre és un exemple complex, diferent. És, òbviament, la inclusió de l'article 50 del Tractat de Lisboa. El Brexit no és autodeterminació, però sí que és una espècie de... És complicat. És atorgar a una part d'un tot la capacitat de marxar a través d'unes vies, en aquest cas han estat democràtiques, però l'article 50 no les estableix, tampoc és més parlamentari. En qualsevol cas, no és pas un exemple de bones pràctiques, no és un exemple d'autodeterminació, però és la inclusió d'un mecanisme, fent servir el concepte més genèric, per la qual, en aquest cas el Regne Unit, ha pogut abandonar la Unió Europea. Això després ha tingut conseqüències a nivell polític i social que encara les estan patint i que certament no serien ni volgudes ni equiparables a una autodeterminació de l'ús. Però és interessant que aquestes dues tensions, definició com a poble i disseny de mecanismes per donar llum a noves realitats polítiques, diguem-ho així, doncs estan molt a l'agenda en qüestions que consumim, en política d'Amèrica Llatina, en política de la Unió Europea, Regne Unit, etc. Aquest és el primer epígraf que volia tancar. I ara vull fer menció a la qüestió espanyola, d'acord? Que a més està tan d'actualitat. Si bé Espanya reconeix aquesta plurinacionalitat, aquesta realitat de diferents nacionalitats i regions, diguem-ho d'acord amb el text, al mateix temps el que s'ha dissenyat a nivell constitucional és un bloc jurídic constitucional congelat absolutament, extremadament rígid en qüestions territorials i que a més ha estat reforçada pel Poder Judicial, pel Tribunal Constitucional, que com deia és una qüestió tan d'actualitat. Per tant, si bé hi ha un reconeixement d'inici a una certa pluralitat, el disseny del sistema polític i del sistema de lleis, com s'ha configurat tot plegat, ha construït un sistema polític congelat, que no es mou, que no permet, que ja ha explorat les seves línies vermelles, per dir-ho d'una altra manera. És a dir, si l'Estatut català del 2006 és el màxim nivell d'autonomia que es pot arribar, de fet no és l'Estatut català, sinó seria l'Estatus d'Euskadi i Navarra, però si és aquest el màxim nivell d'autogovern al qual s'hi pot aspirar dintre el marc constitucional, doncs s'ha esgotat aquest camí polític, aquest debat, aquesta qüestió territorial que sovint ha dominat la política espanyola. En un bloc constitucional congelat, que a més, quan es va aplicar l'article 155, i és aquí on vaig amb el dret a l'autonomia, va passar pel davant la idea de la unitat d'Espanya, la idea de protegir la unitat de l'Estat davant de la seva pluralitat. Ens podria semblar que una cosa òbvia, una cosa de P3 de política espanyola, però a nivell jurídic, en clau espanyola, no tindria per què ser així. El dret a l'autonomia a Espanya reconeix l'article 2 de la Constitució i l'article 155 era només una previsió constitucional que no tenia cap recorregut,
cap previsió, cap desenvolupament a nivell legal. No? L'exemple més clar, una votació al Senat, que és l'aplicació del 155, va tenir més legitimitat política, no? A l'hora de suspendre una autonomia que no l'aprovació al Congrés i al Senat d'una llei orgànica espanyola, com és l'Estatut de Catalunya, o la pròpia Constitució espanyola, que en el seu article 2 reconeix el dret a l'autonomia, i que, a més, en la seva aplicació, em sembla que es van haver d'aplicar, o sigui, d'aprovar, 21 decrets com a paquet jurídic per protegir aquesta decisió. Vol dir que potser el teu estat no està dissenyat per per gestionar aquesta pluralitat. Per tant, passa pel davant la raó d'estat, l'intentar, en aquest cas, no és ben bé reprimir, perquè la repressió té una altra derivada, no? més individual, contra els responsables o contra la gent als carrers, però en aquest cas és suspendre l'autonomia de Catalunya. Per què? Perquè ho decideixen políticament una majoria absoluta del Senat, que des d'un punt de vista de legitimació és bastant... jo considero que atenta fins i tot contra el dret a l'autonomia i que en una clau estrictament espanyola defineix l'estat espanyol, no? Abans per la seva unitat que per la seva capacitat de que les competències es gestionin més a prop dels ciutadans, bastant lluny del que seria el dret a l'autodeterminació. Aquesta reflexió jo la incorporo sovint a aquesta qüestió de l'autodeterminació perquè jo crec que a Catalunya l'aplicació del 155 ha estat com un trauma polític, així com la tardor del 17, però cadascú dels sectors han tingut diferents sortides, fan diferents lectures a aquest moment, però l'aplicació del 155, un silenci compartit per diferents sectors, i em sembla evident que des d'una òptica espanyola van posar la suspensió de l'autonomia, la convocatòria d'eleccions, express que va fer el govern Rajoy sense preparar-se una llei, és que no van aprovar una llei, el govern espanyol tenia majoria absoluta per aprovar una llei orgànica al Congrés, especial, per via express, que estem veient que es pot aprovar, i no van necessitar això. El dret a l'autonomia a l'estat espanyol no val tant, i la prova del nou és l'aplicació del 155. No tant perquè sigui el cas català o perquè obstaculitzés el possible dret a l'autodeterminació a la tardor del 17, sinó perquè és evident per la manera com es va aprovar i per la manca de legitimitat que fins i tot es podria derivar de com es produeix això. Per tant, si a Espanya no es respecta prou el dret a l'autonomia, imaginem-nos el dret a l'autodeterminació. Doncs és complicat. Un tercer element, d'acord? Vaig a rebaixar una mica el ritme, que estem pocs. Com ens agradaria a nivell global que gestionés això de les fronteres? Perquè al final, molt bé, els pobles tenen dret a decidir el seu futur, tenen dret a esdevenir, si així ho desitgen, un estat independent, tenen dret a... Això va molt més enllà, a governar els seus recursos, a tenir control sobre una sèrie de coses. Però, clar, històricament, la manera com s'han definit les fronteres és la guerra. És a dir, les guerres han definit la major part de les fronteres del món, i la Bel ens en parlarà, imagina't. I, clar, com gestionem aquesta voluntat civilitzatòria, no? Aquesta voluntat de gestionar una societat internacional d'una manera moderna, democràtica, una aposta, no? Paraules que tothom... fòrums multilaterals, grans cimeres... Com gestionem això? Amb el gran elefant a l'habitació, que és... molt bé, una part d'un estat es vol independitzar. Com ho fem? Fins i tot aquells que ens diuen, allò que comentava abans, no, això del dret a l'autodeterminació només val per països que es volen descolonitzar. Molt bé, escolti, parlem del Sàhara, saps? Fins i tot en els casos que està acceptat que tenen dret a fer una votació i decidir el seu futur polític a nivell internacional, els mecanismes no són tangibles i la comunitat internacional juga un paper sovint
de fer un pas al costat i mirar cap a una altra banda i que passin les coses. Per tant, el que hauríem d'intentar, amb la posició aquella que sovint des d'Occident es té així d'intentar definir el món des de les bones pràctiques, des de les bones intencions, com a mínim és intentar dir, escolta, hauríem d'intentar dibuixar un altre mètode per definir les fronteres del món. Un mètode democràtic, un mètode que desenvolupi o que porti a la pràctica aquesta bona intenció que és el Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics, que això ja és del 1966, no hi ha hagut cap recorregut més. Espanya el ratifica el 77 perquè li interessa, però això ja venia d'abans. Què vol dir això de que tots els pobles tenen dret d'autodeterminació? Com ho fem? Quins mecanismes s'estableixen? De quina manera ho fem? I és que això deriva, aquesta necessitat deriva de que a nivell de política internacional no hi ha declaracions automàtiques, no hi ha, o tu fas la guerra i per tant tens un control, la guerra o un conflicte armat o amb una certa violència, però si prescindeixes d'aquest enfrontament frontal, no? Per la redundància, com et converteixes en un estat independent o com tens control dels teus recursos en el teu poble. Pensem també en clau de pobles indígenes que vulguin controlar els recursos de la seva comunitat. Això també és difícil de garantir. I per tant no hi ha cap mecanisme de la comunitat internacional que ens pugui a hores d'ara garantir això. I en aquest sentit doncs, hauríem d'aspirar a mecanismes supranacionals que possessin alguna garantia sobre això. Estaria molt bé que la Unió Europea fes això. Jo sé que això és molt naïf que estic dient, ja aniré més a concret, però estaria molt bé que la Unió Europea digués, escolta, encara que fos unes condicions super difícils d'assolir, però que hi hagués un estàndard democràtic, de dir, escolta, si hi ha una demanda ciutadana sostinguda, una realitat nacional com a poble clarament reconeguda fins i tot a nivell estatal, que això exclouria la major part de pobles europeus que podrien aspirar a un... Però si això existís, demanda ciutadana sostinguda amb el temps, durant 30 anys més d'un 40% dels ciutadans han votat opcions independentistes. M'invento, no? Seria bastant complex, no? Però això que existeixi demanda ciutadana, un moviment social organitzat, que això ho demana als carrers de manera periòdica, però no existeixen aquestes condicions. No hi ha un reconeixement internacional automàtic o en funció d'unes condicions democràtiques determinades. D'acord? Per això, jo penso que a hores d'ara, com deia, és naïf, és molt difícil que això tingui lloc. Això. Però que estaria bé i que està bé tenir-ho com a element ideològic o com a reflexió prèvia de la realitat crua que hem de... Estaria molt bé que la Unió Europea tingués això, estaria molt bé que en el marc de les Nacions Unides hi hagués mecanismes de garantir això. En canvi, una perspectiva més realista ens ensenya que això es queda en les paraules, amb els fòrums multilaterals, amb les bones declaracions, una mica el que passa amb la política mediambiental a nivell global, que després costa això incardinar-ho en qüestions de dret, en qüestions aplicables. Llavors ara anem a Escòcia, d'acord? En primer lloc, no sóc cap expert en Escòcia específicament, ho he seguit com molts a Catalunya, però amb el David hem inclòs Escòcia en aquesta reflexió perquè sí que és cert que he treballat i m'he aproximat sobretot a l'aposta que ha fet de l'Scottish National Party, després en parlaré, però, clar, aquesta sentència de l'Acord Suprem del Regne Unit ens posa sobre la taula tota una nova lectura sobre Escòcia. Jo us donaré la meva, però pot tenir diferents interpretacions. Al final, tots recordem el referèndum de 2014 a Escòcia com un granita a Europa, perquè era la primera nació sense estat a Europa amb un marc democràtic en realitzar un referèndum d'aquestes característiques, però potser el gran moment polític o la gran victòria política de l'independentisme escocès no va ser
fer el referèndum, que ho va ser, ho dic de manera provocativa, sinó aconseguir un acord amb Londres. L'acord Londres-Edimburg potser és l'element més definitori i diferent del nostre context que això realment tenia un valor propi. I això jo crec que ara es posa de manifest encara més amb el contingut de la sentència de la Cort Suprema del Regne Unit. És a dir, a la sentència, bàsicament, el que diu la Cort Suprema és que és reservat al Parlament del Regne Unit la capacitat de decidir sobre les matèries reservades de la Unió dels Regnes d'Escòcia, Anglaterra i el Parlament del Regne Unit. Per tant, només el Parlament de l'Estat, de la Unió de les Nacions Britàniques, pot decidir si el Parlament escocès té capacitat de fer un segon referèndum. Això, en el cas del Tribunal Constitucional a Espanya o al Congrés espanyol, ho hem viscut diverses vegades. És curiós perquè a Escòcia primer hi ha hagut una votació, un acord, i després el desacord i la intervenció del poder judicial, però al final el context és similar. Òbviament, el Regne Unit té una tradició jurídica diferent, té una tradició política més profundament democràtica, i fins i tot en aquell context la conclusió és la mateixa, és a dir, l'Estat central, diguem-ne, Londres, es reserva pel seu Parlament, pel Parlament de tot el Regne Unit, la capacitat de cedir al Parlament escocès les competències per organitzar un referèndum. Una lectura positiva ens indicaria que, bueno, com a mínim, no nega la capacitat de fer un referèndum, bàsicament perquè ja ha tingut lloc, i en segon lloc perquè no ho nega. Però quan es tracta en qüestions de sobirania, qui decideix si es pot fer o no és Westminster. És interessant i, a més, jo crec que confirma l'estratègia gradualista de l'S&P. És a dir, el que ha fet l'S&P la darrera dècada és intentar demanar una mica més del que desitjava, però no massa més, intentant acordar i discrepar constantment en Londres, de manera que quan, no sé si us recordeu, el 2013, quan arriben a l'acord d'Edimburg, deien que Alex Salmond, 2013, ara no recordo la data, però quan arriben a l'acord Cameron i Alex Salmond, deien que l'S&P no volia aquell acord, que la pregunta era massa clara sobre la independència, que l'S&P el que volia és una mica més d'autogovern i que allò era com massa... que ho havien demanat com de màxims, no?, per intentar allò estirar al màxim, i que fins i tot David Cameron havia demanat el referèndum en el temps més proper, no?, intentant forçar una derrota dels independentistes per tancar la qüestió. Cameron després va fer la mateixa estratègia amb el Brexit, amb un èxit diferent. Però en aquest cas sí que li va sorgir. Però sí que és cert que l'S&P ha estat capaç, amb un cert virtuosisme i potser de difícil exportació i de difícil paral·lelisme amb la situació catalana, però que m'hi vull fer referència, amb un cert gradualisme. És a dir, intentar a nivell estratègic plantejar qüestions com ara això, la realització d'un referèndum. Ara parlem, poso per exemple, ara parlem del segon referèndum, però ja és la segona vegada que el govern escocès parla d'un segon referèndum. Ja va passar la passada legislatura a Escòcia. El segon referèndum, que aquí a Catalunya sovint ens en riem molt, no?, de quan les coses entren en bucle a Catalunya. A Escòcia ja ha passat. No és la primera vegada que Nicola Sturgeon planteja i fan documents i un white paper i no sé què per fer un segon referèndum. I ara plantegen potser la possibilitat d'intentar organitzar-lo sense l'acord del Regne Unit. No crec que passi. Aquesta estratègia de l'S&P la sintetitza molt bé el Marc Sant Jaume, politòleg Marc Sant Jaume, en un llibre que es diu Independència i Progrés. I el que diu és que l'estratègia de l'S&P, de l'Scottish National Party, passa per tres potes. Parla del trilema de l'independentisme democràtic. És a dir, aquells partits polítics que volen la independència en un context polític europeu, en sentit ampli, han de fer, ell no diu han de fer, ell es refereix a l'exemple de l'S&P, però el que ha fet l'S&P és governar o aspirar a governar, no?, intentar fer propostes per governar les institucions d'autogovern, que en un inici eren la recent devolució que havia rebut Escòcia, no era una autonomia molt
podia ser fàcilment criticable, no hi havia una gran capacitat per governar, per fer lleis, etc. Però aquesta voluntat de governar i fer-ho bé, per poder sumar suports electorals, per tant, reforçar la posició de l'independentisme i, a més, sense renegar d'un projecte que tingui com a horitzó la independència. I per això l'SNP va fent aquestes coses que us dic de sí, ara farem el segon referèndum, però bueno, potser no perquè hi va una mica endavant i endarrere, perquè al final, si tu fas una d'aquestes tres coses malament, o no prou bé o no prou hàbilment, és molt possible que algú que t'ha votat pel teu projecte social, si governes malament, deixi de votar-te i per tant perds suports, deixes de governar i ja no pots fer la independència. Algú que t'ha votat perquè vol la independència, si no tens una aposta clara per fer-la possible o per plantejar-la de manera seriosa, també t'abandonarà. Per tant, per això el trilema és complex, perquè demana un virtuosisme especialment interessant. I l'SNP, encara que no ha aconseguit la independència, ha aconseguit fer un referèndum i ha destacat precisament per gestionar surfejar contradiccions que diuen d'una manera bastant eficient, potser segur amb discrepàncies, però és cert que ha governat fent polítiques socials prou eficaces, que es veu com li ha robat tota l'electorat al Labour Party, Escòcia tradicional feu dels laboristes, no? Com aquestes polítiques se les fa seves i fins i tot les porta més enllà, però sense perdre una aposta per un discurs nacional, diríem, bueno, en alguns moments que creu un horitzó independentista bastant a curt termini, no? I el suport electoral l'ha mantingut de manera clara, fins i tot arribant a Westminster amb més de 50 diputats, que és una cosa que ens ho expliquen l'any 2005 i no s'ho creu ningú. I 10 anys després, això arriba a més d'una elecció amb un macrogrup de l'SNP a Westminster. Per tant, la fórmula que planteja l'SNP i que sintetitza el Marc Sant Jaume és projecte social, projecte nacional i acompanyat d'un suport electoral. Òbviament, si una pata falla, si el projecte social no... Si governes malament, dit d'una altra manera, a nivell social, a les polítiques del dia a dia, això es cau. Si no hi ha una full de ruta, dit en llenguatge català, cap a la independència tangible o capaç de ser recorregut, doncs això es cau, i òbviament si la gent et deixa de votar per lo que sigui, per les dues coses, això es cau, d'acord? I és interessant aquesta aproximació pragmàtica que l'SNP doncs, ha recorregut aquests anys. La pregunta que ens podríem fer, arribats en aquest moment, és què faran ara? És interessant, perquè s'ha plantejat un escenari on poden tenir la tentació d'abandonar aquest cert gradualisme i dir, escolta, jo el que vull fer és un referèndum, jo porto 10 anys guanyant eleccions de manera, allò que dèiem, de manera recurrent, tinc un suport electoral a Westminster i al Parlament escocès amplíssim i jo tinc dret a organitzar-lo. Jo personalment no crec que... Penso que tornarem a veure el segon referèndum transportat després de les properes eleccions escoceses, però veurem com avança. El que és evident és que l'SNP serà la força política que capitalitzarà l'expectativa d'un següent referèndum. I això jo penso que sí que ha estat una estratègia, diríem, de bona pràctica. El cas escocès, per tant, és una bona pràctica per Catalunya? Doncs és difícil de dir. Jo crec que ha estat una inspiració per algunes estratègies, però en cap cas ha estat una bona pràctica perquè el context polític al Regne Unit és totalment diferent. I lligant-ho amb aquí, per acabar de... Jo vaig fent això en format d'esborrany, és una mica l'arbre que he dissenyat per avui. Anem a Catalunya, d'acord? M'he referit a Espanya, m'he referit al context internacional, hem parlat d'Escòcia. Clar, què ens trobem a Catalunya a dia d'avui i quines propostes podrien haver-hi per fer efectiu el dret a l'autodeterminació? Sí que és cert que, com a primer punt, veiem un pes inferior de la mobilització ciutadana, d'acord? Per les causes que siguin, hi ha múltiples causes. Però, a més, sí que veiem un suport electoral més o menys similar. Podríem dir que té una resiliència escèptica, potser hi ha un momentum inferior de l'independentisme,
però un suport electoral similar, potser menys creient, però igualment favorable a la independència, no? Potser seria aquesta com la fotografia del suport electoral i social de l'independentisme. Un element nou d'aquest moment polític a Catalunya és que hi ha multiplicitat d'actors independentistes amb estratègies divergents, que això més o menys havia passat en diferents moments, però potser no tan clarament com ara. I sí que és cert que a nivell institucional, a nivell de, en aquest cas, la força que lidera la Generalitat, o la trajectòria de la Generalitat els darrers anys, que no ben bé, també amb els governs de coalició, sí que ha cregut amb un cert gradualisme, no? A l'estil de l'S&P, amb un cert diàleg amb l'Estat i amb un cert tarannà social. Amb oscil·lacions, amb diferents... vull dir, però no crec que, per dir-ho clar, que aquests tres elements discrepin gaire del govern Torra, per exemple. És a dir, sí que és cert que potser tenia un discurs nacional diferent, però hi va haver taula de diàleg i amb la presència del president Torra, un cert gradualisme de discurs de, bueno, potser ara cal governar aquests anys i no hi ha hagut un legitimisme, un retorn de Puigdemont, un govern a l'exili, més enllà de la tàctica política. Em refereixo a com una aposta, en aquest cas, de l'espai de Junts per bastir una estratègia. Aquests tres elements, no, semblen, en terme social, doncs, la lluita contra la crisi de la Covid, no veig una especial diferència entre els sectors de l'independentisme. No? Crec que són tres elements que, a nivell institucional, especialment, han caracteritzat de l'independentisme els últims anys. El que passa és que ara, com deia, hi ha diferents apostes i potser ara sí que hem arribat a un trencant on, en aquest cas, Esquerra Republicana sí que fa gala d'un gradualisme, es podria dir pragmatisme, però pragmatisme és una paraula que potser és més fàcil d'estigmatitzar i de dir els pragmàtics que abandonen la ideologia, no? És com que de vegades pragmatisme és versus idees, no té per què. Però gradualisme és com primer això, després allò altre, no? I Esquerra Republicana com a mínim s'ha fet com l'actor d'aquest gradualisme, no sé si imitant l'S&P a tant no hi arribo, però el que ha dissenyat, i jo crec que marca el debat polític d'aquests dies, fins i tot per oposició, fins i tot, és com una estratègia de, en primer lloc, anem a desjudicialitzar, compte amb la paraula, que no la tornaré a dir, intentar rebaixar, no? Rebaixar penes, intentar que la repressió tingui conseqüències menors. O sigui, és una idea gradual, no hi ha amnistia, però ara estem una mica millor que abans. Segurament, amb aquesta idea, d'intentar minvar l'impacte de l'octubre del 17, intentar reduir aquesta repressió, encara que sigui insuficient per molts actors, o encara que fins i tot per una part d'Esquerra Republicana pugui ser insuficient. En segon lloc, intentar sumar més suports per acordar un referèndum, val? Que és la lògica aquesta del concepte tan denostat d'eixamplar la base, no? Que el que diu Esquerra Republicana és, escolta, hem de sumar més suports perquè l'Estat no tingui cap més opció d'acceptar un referèndum acordat. Òbviament amb un punt de naïf, no? D'intentar operativitzar una idea que a la pràctica, com comentàvem abans, no sembla gaire realitzable, tot i que bé, hem vist coses que no semblaven que passarien, que també han passat. I en tercer lloc, aquesta proposta que ara Esquerra Republicana inclou a la seva ponència, que me l'he llegit només per comentar-la avui, perquè encara ni l'han aprovat, celebrar un referèndum amb les condicions reconegudes internacionalment amb l'exemple de Montenegro. És a dir, i recuperant, en el cas català hem vist com sovint era Quebec l'exemple, sovint era Escòcia l'exemple, ara hi ha algunes característiques de Montenegro, ara les explicaré, que la reivindica en aquest cas Esquerra Republicana, i tot això amb el paraigua, que aquí és on volia arribar, d'una proposta d'acord de claredat. En el fons, tota aquesta parafernàlia, diríem, estètica sobre Montenegro, Quebec, Escòcia, claredat, al final és el que estan proposant,
que s'hi pot discrepar amb dates, amb capacitat de fer-ho efectiu, però és quin és el mecanisme, en aquest cas el que diu Esquerra Republicana és un referèndum, com hauria de ser, el que diu és doncs ha de votar, com a Escòcia, la gent més gran de 16 anys. Com al Quebec, això ha de donar lloc a un procés de negociació amb l'Estat matriu. I com a Montenegro ha de tenir més d'un 55% de suport amb el sí i més d'un 50% de participació. Agafen 3 elements de 3 llocs diferents i ho posen en la proposta. Òbviament la proposta, algú podria dir, algú favorable a la independència podria dir per què un mínim de 55% de suport i no un 51 o un 50 més 1 si això ja és democràticament vàlid. Seria una crítica raonable perquè seria l'exemple d'Escòcia, diríem, aquest element transportat a l'exemple d'Escòcia. Seria interessant que els diferents actors de l'independentisme s'hi pronunciessin en aquest marc, tot i que entenc, no? I ja vaig arribant a una certa conclusió, que si no comparteixes aquesta premissa del gradualisme, d'aquesta tradició del trilema de l'independentisme democràtic i aquest surfejar en el que sembla que sí que creu, en aquest cas, el partit que governa a Catalunya, doncs és més difícil. M'explico i ho dic més clarament. Qualsevol persona que defensi una via unilateral o dita unilateral segurament no entendrà la necessitat de seure un altre cop amb una taula de diàleg, intentar forçar amb un govern socialista que dongui 4 coses insuficients o fins i tot que l'independentisme assumeixi certes contradiccions a l'hora d'arribar a pactes per aquest gradualisme. Estic parlant de la sedició o el debat del Codi Penal que hem estat vivint. Per tant, i amb això tancaré. Primer, conclusions. Sembla que s'imposa a nivell europeu una estratègia que com a mínim a nivell institucional, dels governs liderats per partits polítics independentistes, Escòcia o Catalunya, el gradualisme és com no sé si l'estratègia, però com a mínim l'aposta tàctica a curt termini o estratègica a curt termini, té els 2 ingredients, que s'imposa. També és cert que ni en una democràcia consolidada com el Regne Unit sembla que sense el concurs de l'estat matriu, del Regne Unit, hi pot haver un referèndum. I això és una dada interessant. I a més, és cert que potser manquen propostes estratègiques que discrepin d'aquest gradualisme. És a dir, fins i tot per una via unilateral caldria definir una sèrie de... Jo m'he escrit aquí vies segures, és un concepte més de política migratòria, però allò, com ho farem? No? Això no queda gaire clar, i en canvi el gradualisme té aquesta virtut de, potser no arribes al final, però has assolit una part d'això. És plenament insatisfactori per qualsevol que vulgui arribar al final, però té alguna cosa a vendre, políticament, i per tant pels partits polítics és més rellevant, és més fàcil d'assumir aquesta estratègia. En canvi, una estratègia de màxims, o tens un camí clarament definit, o és difícil d'explicitar políticament, o d'operativitzar en termes de moviment, excepte si tens, que és on volia anar, un nivell de mobilització fins i tot major que el de l'any 17 a Catalunya. És a dir, aquest tipus d'alternativa potser requeriria d'un pes inferior dels partits polítics i sí que una mobilització ciutadana, no diré percentatges perquè és molt català dir percentatges, però molt gran, que forcés un canvi d'estatus i que fes una esmena a la totalitat del sistema polític. Aquestes són una mica les meves reflexions sobre aquesta qüestió, intentant imaginar, descriure, proposar en algun moment, però amb això, amb aquest format d'esborrany, d'intentar provocar en algun moment, però també aportar una mica. Si teniu preguntes, dubtes, reflexions, jo encantat de contestar o escoltar també. Jo sí que et vull fer una pregunta. Tu creus que el procés que ha viscut Catalunya
ha servit per reforçar les dues grans vies que s'han dibuixat sempre, com són la via acordada o legal o la via unilateral? És a dir, sabem, no?, que sembla inviable plantejar l'autodeterminació i la defensa de la independència en el marc normatiu espanyol, i sabem que la via unilateral té molts riscos i moltes incerteses i et situa en un escenari completament complicat d'imaginar com se sostindria, quins suports donarien. El procés català, per tant, ha estat suficient amb tots els esdeveniments que s'han donat per dir, ostres, doncs jo crec que n'hem sortit amb el reforç de que, si tot i que les dues opcions són molt complicades per arribar a la independència, la legal, l'acordada, negociada o la unilateral, si n'hi ha una que hagi pogut sortir més reforçada i per què? Mira, és complicat perquè, mira, avui feia un tuit el Quim Torra, val? Que potser seria una figura reconeixible, no? No sé, és difícil, però que seria més prou unilateral que potser el govern actual, no? El Pere Aragonès, per dir-ho clarament. I feia un tuit dient reformar Espanya és impossible, la independència és molt difícil. Ho deia al revés, ho dit, és molt difícil la independència, però és a dir, admetent que qualsevol de les dues vies, si és que n'hi ha dues o si és que n'hi ha una, que aquest és el gran què. O sigui, són complicades i que no hi ha una manera... O sigui, a nivell de política internacional, com dèiem, sí, hi ha un reconeixement d'un dret així en abstracte, i després a nivell pràctic doncs, tu et busques la vida i segurament en qualsevol país del món, i no ho diré en el cas català perquè no, però segurament amb una guerra és més factible construir un estat. Però això no aplica a qualsevol societat democràtica i no aplica segur al cas català. Llavors, sí, potser s'ha quedat... Hi ha aquestes dues idees, però potser amb dues idees el que els hi manca més és a la via més gradualista visualitzar més al final, no? Intentar dir, vale, molt bé, doncs ara reformarem el Codi Penal, però escolta, això, quins són els següents, i l'altre, és a dir, intentar bastir una estratègia, encara que sigui per passos, però comprensible, previsible, és el... I en canvi, a la via unilateral o les vies unilaterals que he llegit diferents i diferents apostes, sovint el que els hi falta és, o sigui, hi ha una concepció com superautomàtica de, no, ara ens juntem tots, o sigui, fins i tot des de la via insurreccional, ningú l'acaba de proposar, potser estaria bé que algú la proposés, però el gradualisme, per definició, es pot permetre proposar només una cosa petita i després anar a la següent, però potser una via més de màxims hauria d'aspirar a dibuixar-ho sencer. Jo crec que el que ens trobem en vies més unilaterals és que, diguem, d'aquí 5 anys serem no sé què, o d'aquí 10 anys serem no sé quants. I pel camí no hi ha res, vull dir, no hi ha cap cosa, allò, no cap estadi intermig, primer assolirem no sé què, no. Hi ha una bona intenció, una declaració d'intencions, una voluntat potser de plegar gent al carrer, una voluntat de sumar forces, però, clar, trencarem i potser això no s'ha dibuixat, o potser ho desconec jo, estaria molt bé que algú fes i que algú ho plantegés, o si és que ho ha fet i que m'ho expliqués. Però, i en canvi, la via gradualista jo crec que el gran risc, i com a mínim ho tenia aquí apuntat, és que pot decebre o pot... amb aquest trilema, gent que vulgui la independència i que s'enfarti d'això, del poc a poc, no? Del primer una cosa, després l'altra, clar, pots perdre-la pel camí claríssimament i pot dir, bueno, escolta, jo per votar algú que completi majories del PSOE a Madrid, doncs ja votaré els comuns, que ja ho fan bé, o no, però... O sigui, o algú que faci polítiques socials, doncs ja votaré aquest altre, o algú que faci no sé què, que hi ha un risc de que les forces sobiranistes perdin suport perquè el gradualisme al final és entrar en un mar de joc on tu no ets el protagonista perquè una part del teu projecte polític ha de desembocar, en el cas català, precisament, a la independència. Això a l'SNP no li ha passat, és curiós, i fins i tot ha tingut competència electoral sobiranista, que és dels Verds, que també tenen representació, fins a una alternativa així més socialista, que també l'Alba Party de Salmond,
Això jo m'hi vull fixar en altres exemples, no només passa això a Escòcia té un altre sistema de partits i és totalment diferent, però hi ha hagut altres partits que han fet un discurs més de màxims que no se n'han sortit, en canvi allà s'imposa el gradualisme. Si a mi em preguntes què s'ajusta més a la mentalitat de la societat catalana, jo penso que s'ajusta més al gradualisme. Que això et garanteix arribar a la independència? Jo crec que això no t'ho puc dir jo ni ningú. Volia fer un comentari primer agraït perquè has tractat molts temes en poca estona i... Una mica amanida, perdó. Llavors, no, està molt bé. I et volia estirar algun dels fils, potser, no? Però tinc moltes idees al cap, però respecte al tema aquest d'Escòcia i possibles lliçons per Catalunya, hi ha és a dir, hi ha hagut una certa espanyolització de l'unionisme britànic els últims anys que precisament comença a fer difícil la possibilitat d'imaginar escenaris negociats a mig termini, perquè s'ha desenvolupat el que ja anomenen l'unionisme muscular o un hiperunionisme que és molt més mononacional en la seva concepció i la sentència del Suprem a mi em va sorprendre en el sentit de ser molt poc canadenca, és a dir, simplement establir que efectivament hi ha una possibilitat però que la sobirania rau a Westminster i no hi ha cap apel·lació tampoc al diàleg, a la confiança entre governs, etc. Per tant, hi ha hagut un enduriment de les posicions al centre que des de la perspectiva catalana no sé bé quina posició reforça arran de la pregunta prèvia, si és, clar, sembla debilitar la via gradualista, perquè home, fins i tot aquest exemple que s'havia posat com un estat molt democràtic, a Madeira democràtic, no sé què, en el fons tampoc és això i mai ho ha estat perquè va cometre abusos gravíssims d'Irlanda del Nord durant molt de temps, etc. I va dir que no a Alex Salmond en el passat. I per tant, el tot em porta a pensar, també tractant aquests temes, és la dificultat d'exercir l'autodeterminació quan el centre diu que no. Que potser és la pregunta clau, que està implícita en tota la teva presentació, evidentment, però em sembla difícil que fins i tot un cas que s'havia presentat com a Escòcia semblant a Catalunya, el que és diferent és el Regne Unit respecte a Espanya, doncs és molt diferent perquè és concepte plurinacional, etc. Però fins i tot en aquest cas s'està veient un enduriment de la posició central. I per tant, no vull ser el tio que diu és més un comentari que una pregunta, però bueno, arran d'això, potser comentar aquest cert enduriment i aquesta certa dificultat i potser el gradualisme és més fer de la necessitat-virtut, no? Davant la impossibilitat d'acordar res amb el centre i de l'enduriment de posicions judicials i polítiques al centre, busques un gradualisme que et permeti guanyar temps. Estic d'acord, primer amb el fet de que, òbviament, l'unionisme britànic, en el cas d'Escòcia, específicament, ha reforçat el seu discurs. En la sentència sí que trobem que qui ha de decidir sobre la sobirania de la Unió dels Regnes d'Anglaterra, Escòcia, fan com una menció més històrica que aquí no aplicaria, o com a mínim no en el context de la Constitució actual, però com que defineixen la pluralitat per la seva història d'Unió de Regnes, ho vehiculen per aquí en comptes de per la via més democràtica, que seria potser una cosa que ens agradaria llegir més a nosaltres. Jo estic d'acord amb aquesta lectura, però potser en paral·lel, òbviament, el Partit Socialista Espanyol no és, no sé si... no crec que permeti un referèndum de determinació a Catalunya, però sí que és cert que la posició s'ha estovat en relació al Partit Popular. És a dir, el que hem vist aquí és que potser hem arribat a una situació similar en la qual la insatisfacció del sobiranisme escocès i català pot ser similar, també, com tu deies, però ells reforçant l'unionisme i nosaltres estovant una mica l'unionisme, o com a mínim a les formes. És a dir, i llavors això porta a que els independentistes catalans puguin anar a parlar certes coses a Madrid, encara que siguin insatisfactòries, i que els independentistes escocesos puguin deixar de parlar o puguin deixar d'obtenir els rèdits que tenien a la dècada anterior. Penso que en el cas escocès, i és l'últim que vull afegir, els Tories han tingut una situació molt particular i
jo tinc curiositat per veure això, si amb algun govern... Bueno, els laboristes ja han dit que no volen, que estan d'acord amb no fer un referèndum, però tinc la sensació que aquest nacionalisme britànic que torna també té a veure en part amb una reacció dels Tories amb una crisi històrica sense precedents i que, evidentment, en un altre context potser podria haver una solució diferent. Entenent la seva tradició democràtica, potser és més un desig, però tinc la sensació que hi ha una connexió i potser des d'aquí em costa veure el grau, la diferència entre... Sí, l'independentisme, perdó, l'unionisme s'ha fet més nacionalista a nivell britànic, però potser si això s'estova una mica, si surten els Tories del govern, doncs potser hi ha un altre context. Però sí, jo estic d'acord, i estem en un moment, això, que estem allà estancats els dos moviments i que serà interessant veure què proposen també des d'Escòcia.